Bona tarda. Terrassa ha commemorat el Dia dels Drets Humans amb un acte simbòlic a la plaça que porta el mateix nom al barri del Cementiri Vell. La iniciativa ha plegat desenes de persones on s'han llegit 10 articles en diversos idiomes per part de diferents representants d'entitats de la ciutat. La Declaració Universal dels Drets Humans té 67 anys d'història, però encara avui s'ha de lamentar l'incompliment de molts dels seus articles fonamentals. ho expliquem de seguida, serà després del sumari. Creu Roja i Ajuntament posen en marxa el servei d'acompanyament per facilitar el vot a persones amb mobilitat reduïda de cara a les eleccions de diumenge vinent. Facilitaran transport i voluntariat. El Terrassa visita diumenge al Granollers en el primer dels dos desplaçaments consecutius abans d'acabar l'any. Els agarencs són setens a només un punt del play-off de 100. Play El cor eclepte actuarà per primera vegada a Terrassa en el tradicional concert de Nadal a la Catedral del Sant Esperit. Serà el dia 22 a dos quarts de deu del vespre. Terrassa s'ha compromès en la defensa dels drets humans, un acte simbòlic a la plaça dels Drets Humans ha comemorat aquest dijous al vespre el Dia Internacional. La iniciativa ha plegat desenes de persones en un acte en el que s'han llegit 10 articles en diversos idiomes. Nosaltres... Terrassa ha commemorat el Dia dels Drets Humans aquest dijous 10 de desembre amb un acte simbòlic a la plaça que porta el mateix nom. La iniciativa ha plegat desenes de persones en un acte en el que s'han llegit 10 articles en diversos idiomes per part de diferents representants d'entitats de la ciutat. La lectura ha estat acompanyada d'una representació teatral a càrrec dels alumnes dels instituts Torre del Palau i Vila de Cavalls. La música ha anat a càrrec de la Big Band del Conservatori de Terrassa, que ha interpretat diverses peces musicals. La Declaració Universal dels Drets Humans data de l'any 1948, però malgrat que s'ha avançat en molts aspectes, encara avui s'ha de lamentar l'incompliment de molts dels seus articles fonamentals. Posar sobre la taula la importància que té de treballar pels drets humans, perquè tot i que s'ha avançat molt, és cert que encara ens falten doncs, eh, molt camí a córrer en aquest, en, aquest, eh, en aquest aspecte i sobretot posar de manifest que Terrassa és una ciutat compromesa en la defensa dels drets i en què no hi hagi cap mena de discriminació de, per, per gaudir d'aquests drets per raó de sexe, orientació sexual, creences, capacitats, origen, religió... Aquest acte clou la quinzena dels drets humans, una campanya de difusió i sensibilització impulsada per l'Ajuntament de Terrassa juntament amb la Sindicatura de Greuges, la Comissió de Drets Humans del Col·legi d'Advocats, l'Observatori dels Drets Socials i Amnistia Internacional. Doncs el Museu de la Ciència, el Nactec, ha estat escenari aquest dijous també dels actes de commemoració del Dia Internacional dels Drets Humans, instaurat, com dèiem, per l'Assemblea General de les Nacions Unides l'any 1948. Fundació Mina d'Aigües de Terrassa, la Sindicatura de Greuges i el Comitè Català de l'ACNUR han estat els organitzadors de les activitats que s'han fet al Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. En primer terme s'ha inaugurat l'exposició Grans Ulls Petits, que consisteix en una mostra fotogràfica que recull la mirada de menors víctimes del desplaçament forçat de diferents llocs del món. La mostra es podrà visitar fins al dia 10 de gener. Posteriorment s'ha pogut seguir la conferència de Victòria Camps, presidenta del Comitè Català d'ACNUR i catedràtica emèrita d'Ètica a la Universitat Autònoma de Barcelona. La xerrada ha portat per títol Solidaritat i Justícia en un món globalitzat. Sí. Sí. Terrassa tornarà a mostrar la seva solidaritat un any més amb la Marató de TV3. Al llarg del cap de setmana es farà una quinzena d'activitats per a recollir diners amb aquest programa que enguany Estarà dedicat a la lluita contra la diabetis i la obesitat. Un any més Terrassa es volca amb la marató de TV3. Diverses entitats de la ciutat han organitzat activitats aquests darrers dies i aquest cap de setmana se n'esperen una quinzena d'àmbits ben diferents. Destaca la cantada de veneres que protagonitzarà dissabte a la tarda els grups Rems i Cançó Taverna al centre cívic Maria Aurelia Campany a dos quarts de set. La música solidària seguirà diumenge al migdia a la plaça de la Torre del Palau amb els Terrassa Hoopers de Ja Terrassa que hi portaran una sessió de swing de dues hores. La gastronomia també col·labora amb la Marató. L'espai de cuina SU-2311 vendrà galetes que han elaborat alumnes i col·laboradors al carrer del Racó, una galeta per un euro solidari. Els forns carner, per la seva banda, ven aquests dies xocolates amb l'aima de la Marató i l'espai Nubà, el Vapor Gran, oferirà diumenge a la tarda música en directe. D'activitats esportives solidàries n'hi ha unes quantes. A les 9 del matí de diumenge surt una marxa nòrdica de 7 quilòmetres pels voltants de la Torre Mossèn Oms, i el Club Deportiu Terrassa organitza un torneig solidari amb partits d'hoquei, tenis i pàdel. La marató de TV3 d'aquest any donarà els beneficis per combatre la diabetis i l'obesitat. Totes les activitats que ajudin a recaptar diners per la marató les podreu trobar a la web del projecte solidari. Canviem de tema. L'Agència de l'Habitatge rehabilitarà les façanes de tres torres més de Can Jufresa. Els treballs serviran també per aïllar tèrmicament les plantes baixes. Tenen una durada prevista de mig any i un pressupost que supera el milió d'euros. Fins ara s'han arranjat 7 de les dotze torres existents. D'aquí a 15 dies començaran les obres de rehabilitació de les façanes de les torres 6, 7 i 10 del barri de Can Jofresa. Els treballs a càrrec de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya serviran per reparar les façanes dels edificis i aïllar tèrmicament les plantes baixes. En total, 180 habitatges, 60 de cada torre. L'objectiu de l'aïllament és aconseguir una millora tèrmica. Es construeix una cambra d'aire d'uns 15 centímetres des de l'exterior per evitar evitar molèsties als veïns i s'injecta poliestirer expandit grafitat. L'obra de cada torre s'ha adjudicat a una empresa diferent i el pressupost global és d'1.134.000 euros. S'estima que les feines tindran una durada de sis mesos. Per a l'execució d'aquestes obres s'han reservat dos llocs de treball per a cadascuna de les torres, sis en total, que seran ocupats per persones en risc d'exclusió social. Fins ara s'han rehabilitat les façanes de set torres, els números 1, 2, 3, 4, 5, 8, i 9. En els propers mesos s'acabaran les obres dels edificis 11 i 12. Creu Roja i l'Ajuntament posen en marxa de cara a les eleccions generals el servei d'acompanyament per facilitar el vot a les persones amb mobilitat reduïda. Com cada vegada que hi ha ja cita amb les urnes, l'entitat facilitarà a la ciutadania de forma gratuïta un vehicle adaptat, una ambulància i vuit voluntaris. Facilitar l'exercici del dret de vot a la ciutadania amb problemes de mobilitat i sense mitjans propis per desplaçar-se fins al col·legi electoral. Aquest és l'objectiu del servei d'acompanyament que una vegada més posen en marxa l'Ajuntament de Terrassa i la delegació local de Creu Roja de cara al proper 20 de desembre. Els voluntaris i voluntàries de Creu Roja seran els encarregats d'acompanyar les persones que ho hagin sol·licitat al seu col·legi electoral i després de tornar al lloc d'origen. L'oficina local d'aquesta ONG posa a disposició de la ciutadania de forma gratuïta un vehicle adaptat, una ambulància i vuit voluntaris. El servei d'acompanyament funcionarà de 9 a 1 i de 4 a 7. Per sol·licitar-ho, cal trucar al telèfon 93 788 1441 o escriure un correu electrònic abans del dia 16 de desembre. Les persones que hagin demanat el servei dins del termini establert dos dies abans de la jornada electoral rebran una trucada per tal d'acordar l'horari de recollida. També existeix la possibilitat de demanar-ho el mateix dia de les eleccions, però en aquest cas el servei queda subjecte als recursos disponibles. Per sol·licitar-ho, al servei el mateix dia, cal trucar a un telèfon mòbil. Les persones usuàries hauran de portar el DNI o passaport en vigor i la targeta informativa del cens electoral. Informes... Doncs bé, en aquest punt donem pas ja a tota la informació relacionada amb la campanya electoral, les últimes hores d'aquesta campanya electoral, tot just quan portem ja set dies de la mateixa. La nova Convergència, Democràcia i Llibertat vol anar al govern de Madrid a negociar la independència i per això apel·la al vot útil independentista que doni suport a la llista que anomenen del president. En un acte aquest dijous al vespre que ha omplert el casal de Sant Pere, els candidats ballesans han fet una crida a la mobilització de l'electorat del passat 27 de setembre per continuar avançant en el procés cap a la independència que viu Catalunya. Aquella gent que van ser capaços de fer aquest gran vot a favor de la independència, nosaltres ara demanem vot útil a l'entorn del que deia de Ciuró, a l'entorn del partit del president que ha demostrat que ha fet possible aquest procés. I apel·lem a aquesta força dels vots. Si hi ha aquesta mobilització democràtica i guanyem les urnes, el procés és nostre. A l'acte hi ja ha intervingut la fins ara diputada a Madrid i candidata número 3 de Democràcia i Llibertat, Lourdes Siuró, que ha rebutjat qualsevol vot estratègic perquè considera que Artur Mas és l'únic polític que pot culminar tot el procés de llibertat. A l'acte també han intervingut la candidata al Senat, Sílvia Requena, i la terrasenca Montserrat Caupena, en el número 23 pel Congrés. El diputat al Parlament, Antoni Castellà i Josep Rull, han destacat la importància de la participació en aquestes eleccions generals i han fet una crida a la unitat al voltant de democràcia i llibertat, l'única candidatura a de la coalició Junts pel Sí. El candidat de Ciutadans al Congrés per Barcelona, Joan Carles Girauta, ha acusat Podemos de ser un partit de màrqueting que va canviant d'opinió. Girauta ha llançat aquesta acusació en un acte de campanya davant una cinquantena de simpatitzants en l'edifici del Vapor Universitari de Terrassa i ha acompanyat de la número 3 al Congrés, Helena Fava, i del número 2 del partit a Catalunya, Carlos Carrizosa. El candidat de Ciutadans ha criticat Podemos pels seus canvis d'opinió en temes com la defensa d'un referèndum per Catalunya o la reforma de la Constitució. El candidat ha assegurat que la seva funció formació governarà o tindrà un paper imprescindible per formar govern després del 20 de desembre. També ha defensat la reforma de la Constitució i de reformes profundes que assegura només es podran aplicar seguint el marc constitucional actual i si Albert Rivera és president. Girauta ha titllat el seu partit com el canvi real pel futur govern també ha defensat els 40 anys de democràcia espanyola i ha assegurat que no hi ha dos Espanyes enfrontades com alguns volen fer creure. El Terrassa Futbol Club juga aquest diumenge a casa del Granollers amb la intenció d'acostar-se encara més a les posicions de play-off. El conjunt de David Pirri té un punt menys que el seu proper rival, que ocupa la tercera posició. El partit arriba en un ambient enrarit entre club i cos i secretaria tècnica per l'arribada del migcampista brasiler Filipe Oliveira. La tercera divisió es reprèn aquest cap de setmana després dels compromisos de la selecció catalana amateur. I el Terrassa Futbol Club ho farà visitant diumenge al Granollers en el primer dels dos desplaçaments consecutius que té abans d'acabar l'any. El conjunt de David Pirri vol demostrar que l'aturada de la competició no ha de frenar la bona dinàmica de joc i de resultats, que l'ha convertit en l'equip més en forma del mes de novembre. Els agarencs són setens a només un punt del play-off de Sens. Això sí, en aquesta zona noble es troba un Granollers que ocupa la tercera posició amb un punt més que el Terrassa i que està sent l'equip revelació del grup al técnico de Abadía prevé un partido muy competitivo dando a un rival, Caufarés, una buena propuesta futbolística. Te sorprende porque es un recién ascendido y está allá arriba, y... pero aparte eh, ha fichado bien, tiene una plantilla muy, muy compensada, eh, juega bien al fútbol y aparte al estar tan igualada la, la temporada y la clasificación, pues el que te permita ganar dos o tres partidos, pues te meten allá, allá arriba. Ellos han conseguido una dinámica buena de resultados. y se metido ahí arriba. El partit contra el Granollers arriba en un ambient enrerit per l'arribada de Filipe Oliveira, migcampista brasiler, a prova que ha proposat al club, però que no era pas una petició expressa ni de l'entrenador ni de la secretaria tècnica. Queda descartada, doncs, la contractació de Víctor Merchan i de Fernando Núñez per aquest mercat d'hivern. De les paraules de David Pirri, està clar que la problemàtica està servida. Ellos ya lo saben lo que quieren, o sea que en base a eso pues ellos son los que tienen que hablar, ellos ya les he informado lo que quiero a quién me gustaría incorporar y qué posiciones. Y ya está, es que llevamos ya cerca de un mes y pico más con esto, o sea que yo creo que ya, ya no es el momento mío de hablar, yo, ya lo dije en un momento, yo entreno y, y ya está. Per visitar el Granollers, David Pirri té les baixes del porter Pau i de Marc Vilajosana per lesió, i d'Aron Bueno per sanció. Miqui és dubte. Sergio Guijarro Álvarez serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Terrassa serà aquest cap de setmana el centre d'atenció de l'esgrima mundial, que en Jofres acull per quarta vegada una prova de la Copa del Món Floret Masculí Júnior organitzada pel Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa, que és totalment gratuïta per a l'espectador. La competició, que tindrà lloc dissabte, ha aconseguit aquest any un rècord de participació amb un total de 134 esgrimistes procedent de 126 països. Entre ells, el número 1 mundial i gran favorit a la victòria, l'italià Francesco Ingergiola, la fase final està prevista a partir de dos quarts de cinc de la tarda. Diumenge, aprofitant l'esforç organitzatiu, tindrà lloc l'Open Internacional Terrassa 2015, cita que consta de dues proves més d'àmbit internacional, vàlides tant pel rànquing nacional en categoria absoluta com pel circuit europeu sub-23. A la tarda també hi haurà la fase final. I una altra de les competicions estrella d'aquest cap de setmana tindrà lloc diumenge al matí. I és que tot està a punt ja per la sisena edició del duetló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa, organitzada per la secció de triatló del Club Natació Terrassa. La cursa de muntanya, que arrencarà a les 9 del matí des del barri de Can Roca, constarà de 10 quilòmetres de recorregut pel Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Ubac, S'han inscrit 232 atletes, entre ells just associats, gran favorit al triomf. La sortida del duatló serà a dos quarts d'onze del matí i estarà format per tres sectors. 6 quilòmetres de cursa a peu, 20 més en bicicleta tot terreny per acabar afrontant els 3 quilòmetres finals corrent. 296 persones han formalitzat la inscripció, per la qual cosa les dues proves aplegaran 528 atletes. Com en les edicions anteriors, 50 cèntims de l'import de la inscripció de cada participant es destinaran a la Marató de TV3, dedicada aquest any a la diabetis i l'obesitat. Aquesta nit el Centre Cultural acull l'espectacle Pagagnini de la companyia madrilenya Illana, aquest muntatge, que ja es va poder veure al mateix Centre Cultural l'any 2009, és una barreja entre música i teatre gestual tractats amb molt d'humor. El mestre Ara Malikian dirigeix a quatre músics que fan un repàs per algunes de les peces més conegudes de la música clàssica, fusionant-les amb diferents estils. Mozart, Pachelbel, Boccherini, Falla i d'altres compositors es reinventen en un recital esbojarrat on els músics fan fins i tot piruetes. El resultat final és un desconcert que no deixa de sorprendre el públic que ja fa 10 anys que omple els teatres d'arreu del món per veure aquest espectacle. Les entrades d'aquesta nit al centre cultural estan del tot exaurides. El centre excursionista de Terrassa ha acollit aquest dijous al vespre la presentació del llibre L'assassinat de Guillem de Berguedà, a càrrec del seu autor Francesc Rivera Titot. Es tracta d'una novel·la que explica la passionant vida i la misteriosa mort de Guillem de Berguedà, controvertit a personatge català del segle XII, de l'amada Francesc Rivera Titot. El 26 de juliol de 1196, Guillem de Berguedà va ser assassinat per un sicari. Considerat un dels millors trobadors d'Europa, la seva ploma no apuntava al cor de les dames, sinó el dels seus nombrosos enemics. Entre les víctimes de Guillem de Berguedà hi havia alguns dels personatges més poderosos dels comtats catalans. No és estrany que algun d'ells optés per prendre's la justícia pel seu compte. L'autor de la novel·la, Francesc Rivera, Titot, és lletrista i cantant de Brahms. També ha participat en nombrosos projectes musicals. També us expliquem que el cor de Noia Seclepta protagonitza el concert de Nadal d'aquest any a la catedral. Serà el 22 de desembre. Per segon any, el Sant Esperit aposta per un concert novedós amb un cor jove d'intensa trajectòria i sense rebaixar la qualitat musical. A partir de dilluns, les entrades es poden comprar de forma anticipada. El reconegut cor Taglepta de Sant Cugat actuarà per primera vegada a Terrassa en el tradicional concert de Nadal que cada any organitza la parròquia del Sant Esperit a la catedral. El concert tindrà lloc el dia 22 a dos quarts de deu del vespre. Per segon any, el Sant Esperit aposta per un concert novedor amb un cor jove d'intensa trajectòria i sense rebaixar la qualitat musical. Des de l'any passat, també, aquest concert de Nadal de la catedral podríem dir que té com una aposta per la novetat i per la joventut. Semblantment a l'any passat, doncs el concert de Nadal anirà a càrrec en aquest cas d'una agrupació juvenil, en aquest cas tot de noies, el cor Aglepta, que és un cor de Sant Cugat creat l'any 2001 i que ens oferirà doncs diverses peces com com diu el títol, d'allà i d'aquí, entenent d'Orient i d'Occident i de diverses èpoques. El concert, cantat a capella per 18 joves, consta d'una missa nadalenca i del salve regina del compositor contemporani Miklos Coxar, un músic que repetirà amb un magnum misterium a la segona part del concert. Per tant, diguem, la primera part té dues peces fortes. La primera, la missa, no és de Nadal, però és, és, de, és de tot. La missa també és de Nadal, no cal dir-ho. I la salve, doncs, dedicada a la verge, doncs, que en el moment de, de la nativitat i té un paper importantíssim, doncs també és I a la segona part seguim encara, com veieu, amb repertoris religiosos i després hi ha tres obres nadalenques del país. Eh? L'arròs de Jericó, el Passeig de la Mare de Déu i el Petit Pailet. Eh? Per tant, s'acaba, diguem-ne, amb també música nadalenca tradicional de casa nostra. En aquesta 23a edició del concert de Nadal, el Sant Esperit aposta per mantenir els preus i la qualitat a parts iguals. A partir de dilluns, les entrades es poden comprar anticipadament per 12 euros a la parròquia del carrer de l'Església. S'ha celebrat un any més el tradicional concert de Nadal solidari del Rotary Club de Terrassa, a les esglésies de Sant Pere. Aquest any el concert ha estat interpretat per la soprano Júlia Ferrés Llongueres, acompanyada al piano per l'Antònia Valente. Es calcula que la venda de les entrades del concert, una vegada comptabilitzades les aportacions de la fila zero, arribarà a uns 1.000 euros, diners que seran destinats íntegrament a benefici de la recerca per vèncer l'Alzheimer de la Fundació Pasqual Maragall. Amb imatges i música d'aquest concert solidari, acomidem l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Bona tarda i bon cap de setmana.